Conseller, per a rèplica. Rèplica. El 13è punt de l'ordre del dia és la interpel·lació al govern sobre les necessitats i les reivindicacions socials i els pressupostos, presentada pel subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Té la paraula el diputat senyor Vidal Aragonés. Bona tarda. Avui les diputades de la CUP Crida Constituent estan en cos allà on ens correspon, que és a la convocatòria del Tsunami Democràtic. Però hem volgut compaginar això amb estar en veu en aquest Parlament per poder donar trasllat del que és la nostra interpel·lació per a aquest ple. Interpel·lació que bàsicament es correspon en tres elements que es podrien separar o es podrien tractar conjuntament. El que fa necessitats socials, el que fa reivindicacions socials i el que fa pressupostos. Voldríem començar amb necessitats socials i a reivindicacions socials. I volem començar amb les llistes d'espera. No generarem una discussió de dades, perquè les dades són les que són i la realitat és la que és. Però sí que volem fer una caracterització del que signifiquen aquestes dades de les llistes d'espera i el que ha significat que de la mà d'aquest govern, en aquesta legislatura, hi ha hagut una cronificació de les llistes d'espera, insuportables, ja sigui des del punt de vista de la metgessa carcelera, d'especialistes o d'intervencions quirúrgiques. També volem recordar, malauradament, que s'ha volgut parlar molt d'una assistència universal de la salut i la sanitat catalana com a universal, però tenim algun supòsit on es demostra que a dia d'avui no és universal. Dones migrades que no tenen permís de treball ni permís de residència, que a dia d'avui no poden accedir a la interrupció voluntària de l'embaràs. I, per tant, una realitat que trenca amb algun dels màsters que es volen traslladar des del Govern de la Generalitat de Catalunya. Agraïm molt, en aquest sentit, a la taula de treball sobre l'accés a l'atenció, que fa uns dies ens traslladava aquí algun grup parlamentari aquesta circumstància. I també agrair, com sempre, al grup de treball en defensa de la sanitat i a la Marea Blanca, que ens recordin dia sí dia també que no es tracta únicament de les llistes d'espera, sinó de tot el funcionament del sistema públic de salut. De la mateixa manera, el que fa l'ensenyament, i si la resposta ens la donarà el corresponent conseller, doncs potser ho tenim més senzill per poder trobar solucions. Recordar que seguim encara amb un model de segregació. Segregació pel que significa la privada que en paguem entre tots i totes, mal anomenada concertada, que fins i tot segrega encara per qüestions de sexe. Segregació entre privada i pública i fins i tot segregació també, i ho hem de dir així, entre pública i pública. Fèiem una pregunta al conseller sobre les quotes il·legals, si volem insistir en aquesta idea, poden haver-hi algunes que no siguin il·legals, que a dia d'avui es cobren els centres i que no són responsabilitats de qui les cobren, sinó de la manca de finançament. I volem també recordar que, lluny de transformar la realitat que tenim de l'ensenyament públic, el que ja comencem a sentir, com sempre, malauradament en el mes de desembre, és potencials tancaments de línies a l'ensenyament educatiu públic i fins i tot tancaments d'oferta educativa pública en forma de fusions i en forma fins i tot d'algunes fusions que, com a model, el que són l'Institut Escola, poden servir en alguns llocs i en algunes circumstàncies, però que per algunes realitats es transformen en el seu contrari. Tot això ho ve denunciant la Marea Groga, els hi ha dit els sindicats del sector d'ensenyament, la FAPAC i fins i tot comunitats educatives com la de l'Escola Mediterrània al barri de la Barceloneta a Barcelona o de l'Escola Montigalà de Barcelona. Lluny de trobar una resposta a través dels serveis socials, el que tenim a dia d'avui en els serveis socials és col·lapse generalitzat. Potser el paradigma és la situació de la DGAIA. DGAIA, on una part important dels poquets treballadors i treballadores que queden encara de contractació directa estan a l'espera de sortir d'aquesta realitat d'interinitat generalitzada. Interinitat generalitzada, senyor conseller, que afecta a dia d'avui, entre interinitat i temporalitat, a més de 90.000 treballadors i treballadores del sector públic. I no ens serveix simplement en avançar que hi haurà convocatòries. Ens serveix i necessitem garantir que no hi haurà ningú dels treballadors i les treballadores que porten més de 3 anys al sector públic que perdrà el seu lloc de treball. Aquells i aquelles que durant les darreres 2 dècades, molts d'ells i d'elles, han sostingut els nostres serveis públics. I si parlem de serveis públics, evidentment no podem deixar de parlar del que significa la llei anomenada Aragonès, en denominació segurament correcta, llei de serveis a les persones.
Ens preocupa no únicament en el projecte el seu contingut, sinó que ens preocupa fins i tot que hi hagi forces polítiques que es defineixen com a progressistes que estiguin defensant el contingut d'aquest projecte. Primer, perquè la transposició de la directiva podia haver significat perfectament que Esquerra Republicana hagués optat per una llei d'internalitzacions i no ha optat per això, ha optat per un projecte de llei que significa privatitzacions. També perquè vostès amplien els nous serveis o els nous serveis que fins a dia d'avui no podien ser objecte de privatització, però sobretot perquè molts dels mateixos que fins i tot podien ser ja objecte de privatització no ho eren, però amb una normativa que amplia les possibilitats de privatització ho seran. També perquè en aquest projecte de llei, que nosaltres no volem la llei i que per això no hem participat, podien haver inclòs clàusules essencials que serien aquelles que permetrien actuar davant dels incompliments amb una recuperació de la gestió per part de l'administració i fins i tot no únicament no indemnitzar l'empresa, sinó al revés, presentar una demanda de danys i perjudicis perquè indemnitzés l'empresa. Però saben quines clàusules essencials conté el projecte de llei? Cap. Zero. Aquesta ha estat la seva opció legislativa. Com a opció legislativa també ha estat no garantir les condicions de treball dels treballadors i les treballadores subcontractats i subcontractades. Tenen vostè, amb una descripció exacta de la normativa, com a clàusules d'execució, no les essencials, que no hi ha cap, sinó clàusules d'execució, que, pel que fa als treballadors i treballadores, es podrà o s'haurà de mantenir la plantilla o mantenir les condicions de treball, el que va significar el seu contrari, que podran no mantenir la plantilla o no mantenir les condicions de treball. I això és el que diu el literal del projecte de llei. I així, tot el projecte de llei. Podem afirmar, també, del ple que vam viure ahir, que polítiques feministes necessitem i moltes. I en aquestes moltes els haurien de donar fins i tot una resposta aquelles dones que veuen la violència patriarcal en la seva màxima expressió, però que després també vam enunciar i el compten, o el troben, perdó, absolutament col·lapsat. Volíem parlar també, i hem estat escoltant i sentint la intervenció del conseller en la seva resposta i la interpel·lació anterior, del salari mínim català de referència. Nosaltres no ens postularem en contra d'aquesta referencialitat. El que els preguntem d'una manera directa és si a partir de l'1 de gener tots els treballadors i les treballadores del sector públic català, contratats directament, ja tindran aquest salari. Perquè si no, vostès estarien fent-li un plantejament a la patronal i als sindicats pel sector privat, però no ho estarien complint al sector públic. Serà això així? I es pregunta que li fem, conseller. O segona pregunta, per allò que vostès també ja poden fer sense necessitat de competències. Contractes, gestió de serveis públics a través de gestió privada. A les futures contractes hi haurà aquesta aplicació de salari mínim garantit? Existirà o no existirà? Perquè si no, postulen una cosa per les empreses privades, però quan vostès fan d'ocupadors o poden introduir mitjançant normativa aprovada en aquest Parlament el salari de referència, no ho fan i seria absolutament incomprensible. Parlant de competències, per cert, nosaltres no ens creiem, volem quedar en la idea de que no tenim competències, hem de donar respostes i parlem ara de l'àmbit de la normativa laboral i en aquest sentit també per la inspecció de treball els demanaríem i els preguntaríem, vostès encara no han donat compliment i sabem que ho faran al celler de qualitat de les Kellys, però per què no es continuarà fent una campanya específica en relació a les cambreres de pis? O, per exemple, davant del degoteig permanent de tancaments empresarials que estem tenint en el país i que segurament tindrem més, avui ens han acompanyat i ens acompanyaran els treballadors i les treballadores de Continental en aquest Parlament, quina resposta dona el Departament de Treball, per exemple? També podrien interpel·lar el Departament d'Indústria en aquest supòsit. I tot això combinat al final el que significa és manca de feina, dèficit de serveis públics i, per tant, pobresa. I en pobresa tenien una gran eina, que era la renda garantida de ciutadania. Però la gestió que s'ha fet de la renda garantida de ciutadania el que ha suposat és que hi hagi molts catalans i catalanes que tenim dret a veure la feta efectiva, doncs no s'ha fet efectiva. I, per tant, deixi-vos vostès d'aplicar el manual de gestió neoliberal de prestacions, que és el que s'ha donat. I, per últim, també volíem recordar habitatge. Habitatge on jugar avui és gairebé impossible, on comprar es torna en una utopia i on en el dia a dia el que està dedicant més recursos a la Generalitat de Catalunya en relació a habitatges és als Mossos d'Esquadra que envia a acompanyar els desnonaments. Ens van fer una proposta en relació a habitatge, els van dir que no servia, ens van dir que farien d'altres propostes, restem a l'espera. I volem acabar amb algunes idees. També, primera, allò determinant, com sempre, la nostra capacitat per lluitar, la nostra capacitat per mobilitzar-nos i el que significarà voluntat popular versus statu quo. Però, com sempre, també, més enllà de tenir clar
que les mobilitzacions al carrer i la desobediència civil col·lectiva seran les eines que en faran conquerir drets, això han de tenir també una plasmació aquí. Aquí. Han dit molt, en els darrers temps, que necessitaven d'un pressupost. Nosaltres li diem una cosa, no necessitem únicament d'un pressupost. Necessitem d'un pressupost que pugui donar respostes a les necessitats socials, no del pressupost en abstracte. I ja els venim dient, aquestes darreres 48 hores, per si algú no ho havia entès, que evidentment l'acord fiscal o en matèria fiscal al qual van arribar per una banda JxCat amb Esquerra i per una altra banda els Comuns amb Esquerra, evidentment no ens donarà una solució per a les necessitats socials que hi haurà al 2020. 175 milions més no ens donarà cap solució, ni tampoc pel 2021. Per tant, estem a l'espera que ens duguin donar respostes de com farà efectiva les necessitats del poble català. Gràcies, diputat.